Avui, a una setmana de la vaga general, ja han començat les accions de protesta. A Barcelona, amb l'ocupació avui de la seu de Foment del Treball per part dels joves dels dos sindicats majoritaris. Tu, Antònia, hi has estat. Què has vist? Bona nit. Bona nit, Josep. Doncs sí, jo hi he estat i he vist que aquests joves han ocupat, una seixantena de joves han ocupat la seu de Foment del Treball a les 12 del migdia i ha durat 2 hores. Han entrat, s'han assegut al vestíbul i han cridat consignes en contra de la reforma laboral aprovada pel govern de Rajoy. Asseguren que escalfen motors de cara a la vaga general del 29 de març. Tot s'ha decidit aquest matí en una assemblea per explicar com afecta la reforma als joves. S'han anat caldejant els ànims i ha estat llavors quan han ocupat la seu de la patronal. Més tard, els joves d'UGT i comissions obreres han estat identificats pels Mossos i finalment desallotjats. Des de Valot asseguren que el nombre d'agents ha estat desproporcionat. Perquè s'han presentat més de 30 o 40 agents dels antiavalots, una mica de manera educada, però sí d'una mica amb la força, demanant la identificació de totes les persones presents perquè sortim d'aquest edifici, tot i que mai ningú ens havia dit que marxéssim de forma voluntària. Si ens ho haguessin dit, potser ho haguéssim fet. Per tant, ha estat un acte totalment reivindicatiu, però pacífic.